El projecte Liró es centra principalment en l'estudi del liró gris i en el seguiment poblacional d'aquesta espècie. És un programa coordinat des del Museu de Ciències Naturals de Granollers, però que es nodreix d'una xarxa de voluntaris i col·laboradors que tenen les seves estacions a diferents punts del territori i que aporten dades al projecte any rere any. L'objectiu és aportar dades sobre aquest grup dels petits mamífers i és cert que el projecte Liró aporta dades només d'una espècie, però és una espècie peculiar i particular. És dels pocs rosegadors hivernants que tenim a Europa i és un animal que té uns requeriments i unes necessitats molt específiques. Viu en el bosc caducifoli només, principalment. És una espècie que necessita una alimentació també concreta, com són els fruits secs, i necessita cavitats naturals, que són forats en els arbres, per poder-se reproduir. Per tant, el seguiment d'aquesta espècie al llarg del temps i en diferents punts del territori el que ens permet és conèixer aquestes dinàmiques de les seves poblacions i a partir d'aquí entendre les causes d'aquests canvis. Llavors, tota aquesta informació que es recull es posa a l'abast dels gestors perquè la tinguin per poder prendre les decisions i les mesures de conservació adients en els seus espais naturals, juntament amb la informació dels altres grups faunístics i del que tenen ells en els seus espais, i pels investigadors serveix per anar coneixent una mica què passa en aquestes espècies, en aquestes poblacions i els factors que les afecten a ella en el seu hàbitat i sobretot en la predicció futura en un context com l'actual de canvi climàtic, de canvi d'usos del paisatge i d'usos del sòl. Per col·laborar és molt senzill. El primer que recomanem és visitar la web o la plataforma lirons.org, allà hi ha tota la informació del projecte, de l'espècie, de la metodologia, dels protocols, i a partir d'aquí contactar amb nosaltres a través del correu, que és info@lirons.org, i ja acabem d'especificar els detalls de la persona voluntària que vol fer, quina estació vol posar, on la vol posar. Perquè al final el que es consisteix el seguiment és en col·locar una estació de mostreig que es basa en unes quantes caixes niu que es posen de manera fixa sobre un punt del territori i que s'han d'anar revisant, sobretot al llarg dels anys. Important com a seguiment que no sigui un mostreig puntual d'un o 2 anys, sinó que la gràcia, com tots els seguiments, és aconseguir aquesta sèrie de dades llarga. I per tant aquest petit compromís sí que el demanem, però per altra banda és un esforç relativament petit, ja que al final són 4 dies de mostreig a l'any només, en el cas del liró, i llavors un dia extra de neteja que es fa abans d'aquest període de més activitat, que seria el juny, per netejar les caixes, deixar-les a punt per quan arriba el liró. Llavors un voluntari, una persona que vol col·laborar, simplement un cop té l'estació muntada, el que pots fer és aplicar un protocol més bàsic o un més avançat. El més bàsic està pensat per persones que no tenen experiència o no volen manipular l'espècie i per tant es fa una revisió d'aquestes caixes més visual, aportant presència-absència i si hi ha o no reproducció de l'espècie. I llavors hi ha un protocol més avançat, pensat més per professionals, que la idea és recollir dades de captura, marcatge, recaptura, manipulant els animals. Per tant, la gent necessita una certa formació prèvia, que la donem nosaltres mateixos, i es recullen dades més detallades i per fer un seguiment més detallat. Val la pena ser voluntari del projecte perquè és una manera fàcil de poder tenir contacte i conèixer de ben a prop aquesta espècie, que tot i que està present en els nostres boscos i al costat de casa nostra, encara molta gent la desconeix, i també per formar part d'una xarxa de persones i de col·laboradors amb un objectiu comú, per aportar el nostre granet de sorra per conèixer encara més la biodiversitat del nostre territori i poder-la conservar.